Pirineu en estat pur i moments inesperats al bell mig d'un poble de muntanya. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Hi ha pobles que es visiten en pocs minuts, però que deixen empremta durant molt de temps. Quan vam arribar aquí, encara no sabíem que estàvem a punt de passejar per un dels nuclis més singulars del Pallars. Bon dia, sometrites! Benvinguts, benvingudes a Ainet de Besant. En Xavier s'està fotent de mi, però bueno, és igual. És un altre poble de la Vall Ferrera, que recordeu que fa uns mesos vam publicar vídeos de la Vall Ferrera, de l'Ins. No vam poder visitar Ainet perquè ens va caure una nevada impressionant i ara hem tornat i aprofitem per fer una petita visita. Ainet de Besant té el nucli antic i el nucli nou. El nucli nou que està allà no us l'ensenyaré perquè són cases adossades que no tenen cap cosa maca per veure. I de fet el nucli antic va estar quasi abandonat perquè per perill d'esllavissades van anar buidant el poble. Ara estan reconstruint algunes cases i encara queda part del nucli antic i el anem a veure. O sigui que comencem el vídeo. Comencem la visita al nucli antic. I sí, si us sembla que el carrer fa pujada, és perquè la fa. Veieu? Allò és la part nova del poble, a l'altra banda de la carretera. Ainet de Besant, bàsicament, es dediquen a la ramaderia, tot i que hi ha moltes segones residències i segurament allotjaments rurals. Aquesta encara es veu molt antiga, mira, les balconades. Hi ha un únic carrer, pel que veiem a tot el poble. Molt estret. Un cementiri de muntanya. Aquesta és l'església de Sant Julià, evidentment tancada. Tot i que avui la trobem tancada, se sap que la parròquia ja existia a l'edat mitjana i és un dels edificis més emblemàtics d'Ainet de Besant. Sí, l'entrada diria que és per aquí. Any 1828 o 828. Les pedres d'Ainet expliquen històries diferents. Algunes cases han recuperat la vida gràcies a les reformes, mantenint l'estètica tradicional de pedra, fusta i pissarra. D'altres, en canvi, només conserven la façana, com si es resistissin a desaparèixer del tot. I com que la curiositat ens pot, decidim fer una ullada a l'interior.
Hi ha moltíssimes rutes per fer des d'aquí. Mirador de la Paredada, a 3 minuts. Sant Miquel de Vessant, 50 minuts. El camí ral de la Solana, Déu-n'hi-do. He descobert el camí del Mirador. En Xavier ha anat a l'auto i vaig a veure si puc pujar. Ui, això un gel deu ser superperillós. Em sembla que em quedo aquí. No vull arriscar-me. Amb l'esquena encara en recuperació. De fet, des d'aquí ja tenim una única vista del poble i les muntanyes. Uah. La baixada és més xunga, perquè això fa molt de pendent. Sort que no he pujat fins a dalt. Uah, quina passada. Aquest cartell el trobem a tots els pobles de la zona. Ainet de Vessant és un d'aquells pobles petits que no fan soroll, però que t'ensenya molt si t'hi fixes. Pedra, silenci, aigua i ferro. Detalls que encara parlen del Pirineu més autèntic. Hem aparcat a l'entrada del poble per no molestar, evidentment. I ara continuem ruta a veure on podem parar. Deixem enrere aquest racó tranquil i seguim carretera avall cap a Llavorsí, on el riu i el moviment ens canviaran completament el paisatge. La carretera ens porta per la vall, travessant pobles petits com Araós, on la vida sembla anar un punt més lenta, mentre nosaltres seguim avançant entre muntanyes i revolts. Fa exactament un any, aquesta carretera estava colgada de neu. Us deixo l'enllaç al vídeo a la descripció. Sabíem que Llavorsí seria més concorregut, però això ja no ens ho esperàvem. Però si estan aquí mateix. S'han quedat parades. S'han acollonit. Es nota que som de ciutat. Bon dia. Flipant. Bon dia. Opa. Doncs acabem d'arribar a Llavorsí i ja heu vist el que ens hem trobat. Un ramat d'ovelles a banda i banda de la Pelotilla. Molt xulo.
Aquí a Llavorsí, si no m'equivoco, hi ha l'aiguabarreig, quina paraula més bonica, del Noguera Pallaresa, que deu ser aquest riu, i si no m'equivoco, repeteixo, el Noguera de la Vall Ferrera. I és una zona on te podeu fer molts esports d'aventura, tipus rafting, canoes, caiacs, etc. Molt xulo. Xarcuteria Cal Antema. Aquí no es pot entrar, perquè segur que està tot boníssim. Ens hem trobat al mercat de Nadal. El mercat és senzill i petit, però li dona molta vida a Llavorsí aquests dies del pont de la Constitució. Ara bé, no ens esperàvem pas un elefant hindú. Pugem pels carrers costeruts i es nota ràpid que aquest és un poble amb vida de segona residència, molt lligat al turisme i a la natura. Però també té història. Llavorsí va ser punt de pas important al Pirineu, lligat a antics camins de transhumància i al conegut Camí dels Bons Homes, que travessa el Pirineu seguint rutes medievals. La font del portal. Tu com ho saps? Ah, com ho sé, jo en sé molt. El carrer Major és aquest. Com ho saps? Ah. Això de nit potser també és maco, si té llumetes i llums grogues. M'ha arribat a l'església. I està tancada. Com ho saps? L'església parroquial de Sant Joan Baptista és el centre religiós i social de Llavorsí, amb origen medieval i diverses reformes al llarg del temps. La plaça de l'església. No sé què pinta un elefant per Nadal, però és molt bonic. I aquí, on es barregen les aigües, és on comença també una nova ruta. Deixem el Pallars enrere i a poc el paisatge es transforma. Estem a la Noguera. Artesa de Segre ens hi espera, però el que realment ens atrapa
és el que s'alça sobre la boira.